Soc el Miquel Fernández, soc actor, cantant, he fet teatre, he fet cine, faig televisió, també musicals i sempre m'he dedicat al món de l'espectacle. Faré un taller de rebosteria i tinc moltes ganes de conèixer els nens que hi ha aquí. Vinc molt obert, amb molta expectativa i bé, a veure què tal. Joan, Raül, què fem abans de començar sempre? Rentar les mans. Super, rentar mans. Vale, doncs vinga, anem a rentar mans. Jo volia venir perquè crec que és molt important donar visibilitat a l'autisme i experimentar, sobretot, amb ells. Molt bé. Super, mira, tot aquest sucre d'aquí, Joan. Uau, quina pinta, Junta-ho més en compte. Això deu estar boníssim. Ara ve la part divertida, no? Que és com amb les mans. No, Raül? No, és com plastelina, Uau. Uau. Jo venia amb la idea preconcebuda de que eren nens, però clar, després m'he donat compte de que són joves, de que hi ha nens de 10, 12, 13, 14, però hi ha joves de 20 i 21, no? És veritat que a vegades tenim unes idees i uns prejudicis i després canvia tot, no? A vegades potser millor és dir-li les coses més directes, perquè les faci directament, que a vegades si li proposem potser no serveixen de tot. Llavors posa això sobre la taula. La figura del suport és bastant important, ja no només pel que fa al taller, sinó per fora d'aquesta vida també poder establir rutines o establir certes coses que després els puguin fer més autònoms i és una part de promoció també a l'autonomia personal. Ya sería como increíble como ponerle como cositas, ¿no? Sí, Però sí, ja- como azúcar glass, ¿no? Després d'aquesta experiència, sí que m'agradaria saber i preguntar-los a les famílies com saben exactament què és el que volen els seus fills, no? Vale, super. Jo t'obro el forn. Som-hi. Molt bé. Llest? Hola, què tal? Hola, què tal? Jo sóc el Miquel. Tu ets el... Jo sóc l'Òscar. Òscar. La Lídia, Lídia. Cati. Cati i Carlos. Vinc de fer un taller de rebosteria amb els vostres fills i m'ha encantat. Doncs nosaltres encantats i encantades de poder compartir aquesta estona amb tu. Bueno, doncs estupendo. Anem? Som-hi. Com és el dia a dia amb els vostres fills? En el cas del Joan, ara des de fa un parell d'anys, un any i mig, va al centre ocupacional i després, a partir de les 5, cada tarda, pràcticament, menys divendres, té alguna activitat. Quan això s'ha de canviar o quan hi ha un dia de festa entremig, i és en aquests moments quan més costa. Necessita exactament saber i que l'ajudis tu a saber què és el que toca fer. I el meu cas és al revés. O sigui, per ell, el Raül, si no té res planificat, estaria encantat. Ah, sí, Jo he de pensar en coses que fer per treure-li de fer sempre el mateix. Nosotros lo que pasa es que teníamos una conciencia de empezar a trabajar. Hemos ido haciendo. Lo que pasa es que con el tiempo todo esto lleva un desgaste tremendo. Entonces sí que necesitas apoyo, sí o sí. Hi ha moments de molt cansament. Hi ha moments de molt cansament, perquè a més vas passant etapes. Canvis d'etapes, Clar. Quins serien els principals suports que necessiteu? Depèn molt de cada persona en si, perquè tots són diferents, i de cada moment. És molt diferent el suport que necessites, millor, en etapa escolar, on necessitaries un suport molt professional que pugui participar directament, no? Dins de l'escola, dins de l'aula. Quan són nens, no? Segurament ens va ajudar molt tenir una persona d'acompanyament més terapèutic que t'ajuda a establir rutines, a establir pautes, a entendre com és i com funciona el teu fill. I, en canvi, a mesura que es va fent gran, jo crec que la necessitat de suport canvia. Que a mi em passa, per exemple, que jo estic sempre amb el meu fill. Te n'adones, sobretot ara, que no pots estar sempre a tu. Yo tengo que promover su autonomía y su autonomía es que él se sienta autónomo también. Que él sienta que puede hacer las cosas solo sin estar con su padre, porque ahí están sus iguales. És molt diferent de potser la idea preconcebuda que tenia, no? I de com he entrat i com he sortit. No només amb el taller, sinó després amb la xerrada amb les famílies, no? Quins són els principals desafiaments que us podeu trobar? Mira, el principal desafiament és estar contínuament i a tot arreu explicant i batallant perquè el que hauria de ser normal i fàcil pues, ho puguis aconseguir. Tú imagínate, llevas toda tu vida luchando
por la autonomía de tu hijo, para que tenga un futuro y pueda valerse al máximo él solo, al máximo de sus capacidades o lo que pueda, y luego te encuentras con que no... O sea, és com remar contracorriente, perquè l'administració te va poniendo vallas. I quin paper hauria de tenir l'administració? L'administració hauria de poder proveir els suports necessaris per a que totes les persones, els nostres fills i qualsevol persona, doncs, pugui desenvolupar-se i assolir uns suports que a vegades la llei ja preveu. Jo volia saber, també, a l'hora de prendre decisions amb els vostres fills, o sigui, com sabeu què és el que li agrada? Sabem quan no li agrada, diguem-ne. Això ho nota ràpidament, perquè quan no li agrada ho manifesta bastant clarament. Moltes vegades és prova-error. És també molta soledat de presa de decisions i amb moltes vegades a dir m'estaré equivocant, no m'estaré equivocant, vull dir, això... Et fixes en com reacciona i com que està content i està pensant que li agradarà. Sí. I clar, després has d'estar més temps per veure que no. Clar, muy complicado, ¿no, Carlos? Bueno, pues yo lo tengo un poco más sencillo que ellos porque, claro, mi hijo se puede comunicar, ¿no? Pero sí es un poco eso, sabes un poco por dónde van los tiros y lo intentas. De alguna manera buscamos estrategias para que ellos puedan escoger, ¿eh? Se impliquen. Pero en todo lo que podamos sí que les damos a escoger. Y a medida que se van haciendo grandes, todavía con más motivo. Jo crec que el truco és generar les màximes oportunitats possibles. O sigui, oferir-li un ventall i provar-ho i a partir d'aquí que ell vagi triar, no a partir d'aquí. És algo que està en el dia a dia, és prova i error. És, anem a provar això, però potser el que li agrada ara no li agradarà demà. I el que he après una mica és que ells no deixen d'aprendre mai. Em fa pensar com us deveu sentir amb la sensació de que els vostres fills es van fent grans i aquesta cosa que revolotea, és a dir, què passarà quan jo no sigui capaç de... Ara nosaltres, per exemple, ens comença a preocupar on viurà. Volem que tingui la vida independent al màxim possible en funció de les seves necessitats, amb els suports que necessiti, i això tampoc està gaire pensat, per no dir gens. Creieu que això pot ser factible en un futur? Sí, hauria de ser factible. Jo crec que hauria de ser. Vull dir que, a més, el dret a l'habitatge el té, no? És per tothom. Vull dir que hauria de ser factible. Es dona per sentat que els que tenen més necessitat de suport no podran viure en un pis. I nosaltres diem, i per què? La visibilitat de les persones amb més necessitats de suport jo crec que és una assignatura pendent. És dur, no?, pensar que et fas gran i els teus fills també es fan grans i dius, ostres... Però també parlant amb ells els veig que van dia a dia, no? I que diu, és que les coses a corto plazo me les planteo, les de largo plazo no me les puedo plantear. Tenir uns fills meravellosos. Jo l'altre dia vaig tenir l'oportunitat de compartir una estoneta amb ells i és veritat que per una persona que no està familiaritzada amb això, que no sap, no? És interessant i és molt important veure-ho de primera mà. I l'experiència va ser molt enriquidora, realment, i molt necessària. T'ha agradat, Joan? Jo crec que sí, eh? Crec que sí. Raúl, la deixem aquí. Ah, vale. Per a què? Pots repartir. Però una... Gràcies. Li vols donar el Dylan? Molt bé. Moltes gràcies, Raül. Per part de l'administració s'ha de fer molta més feina, penso que s'ha de donar més visibilitat real de l'autisme, crec que és necessari que es faci més èmfasi en la inclusió.